La primera vez que tuve noticia de Time Time, pensé que de algún modo podría equivaler a nuestra expresión tiempo a tiempo. Creo que damos a entender que el propio paso del tiempo por sí mismo se encarga de poner cada cosa en su sitio o permite que algo oculto salga a la superficie. Habría entonces dos momentos en Time Time: el de la realización del happening y el de su posterior interpretación, postergada en el recuerdo. En esta línea se sitúa el comentario de David Polonov, publicado por el East Village Eye. Él llamó a su trabajo Zeitkunst, Time Art, que se dirigía ya no a la percepción de la audiencia, sino a la memoria de lo que se estaba percibiendo. La persistencia en este título, Time Time, está presente en el quehacer de Ralston durante toda su actividad, de manera insistente una y otra vez. Durante algo más de una década, así, presentaba y de ese modo eran conocidos gran parte de sus happenings. Ya sabéis que me gusta el tiempo, afirmó en una ocasión. La duplicación de la palabra time debe hacernos pensar en algo más. ¿Por qué usar el término dos veces y no una sola? ¿Cuál es tu nombre real? Ralston Paris. En efecto, no hay en verdad nombre propio más auténtico que el que uno mismo decide tener, aunque nos dé por llamarlo seudónimo. Contrariamente, designar como propio aquel nombre que otros decidieron por nosotros es, cuanto menos, inexacto. Regreso de nuevo a Sánchez Carloso, quien lo expresa con su prosa majestad. Paris sabe de qué va el rollo, tío. Paris sabe. Dirá 3 años más tarde, en 1980, y todavía recordará de París la tarta de cerezas. Pero no una cualquiera, sino la que la preparaba en la Borgoñera. Tienes que ir, es la mejor. Hay que encargarles la tarta especialmente. Pero como les gustaba que fuera cada día, me las preparaban sin problema. A 5 francos el trozo, pero en fin, valía la pena. Aleatoire, je ne sais quoi, is like a magic act in which the main props are surprise, expectations, and timing. Actions take place live and are often reflected in drawings made on the spot. A sampling of the events in the piece. First real-time movie, presented live without aid of film. Second, random drawing without aid of film. For random drawing. Tickets will be issued for art prizes. Third, en rapport, a telepathy experiment in which spectators' drawings are matched. Fourth, action live drawings, as opposed to still life and episodic illustrations, part 12 of a continuing series. Ralston Farina has been presenting performances since 1965 at venues such as the Museum of Modern Art, Documenta 6, the Paris Biennale, Princeton University, and the American Center in Paris. He is the inventor of time art performance. In a recent overview of performance art written for Soho Weekly News, critic John Howell noted that, as I look back over the 70s, Ralston Farina stands out as an innovator, chaptonesque and delightful. And John Cage has written that his work is strong and beautiful. It comes across as a vision. Las cintas adhesivas son desplegadas en un presente continuo, como las marcas que se generan cuando Ralston producía el papel. Pero entre estas cintas adhesivas y el papel rayado, un lapso de tiempo se ha desvanecido, como sucede también en las secciones simultáneas en los pies de sus amigos. Mientras en uno se separan los dedos con narices y cigarrillos, en otro ya se están pintando las uñas. Ya no ahora y todavía no ahora se presentan en un mismo plano, comprimidos en un único ahora. Por consiguiente, si unas páginas antes escribir, firmar con un nombre, falso es, de un modo u otro, ocultarse, desaparecer. Una comprensión más profunda en torno a este tipo de elección me hace considerar que puede haber otras motivaciones y designo bien, contrario, usar
el pseudónimo no tanto para esconderse como para hacer aparecer otras cuestiones. Al fin y al cabo, Ralston siempre estaba ahí, bien visible. En julio del 66, tiene ya 20 años. Se inscribe en la hermandad de magos de Kental, Ohio, con el mismo nombre. Podemos considerar este periplo por la magia como una iniciación, ejercicios natatorios que diría Duchamp, que anticipa y prepara a Ralston Selford. En la magia, bajo una secuencia de acciones aparentemente espontáneas y casuales, se ocultan el cálculo, el rigor y la causalidad. Como a menudo sucede en el arte, la magia revela una verdad. Ahora bien, ¿en qué tipo de tiempo impreciso estamos insertos cuando leemos, cuando escuchamos una historia, mientras vemos una película o presenciamos a un papel? Ahí es donde Time-Time se presenta como punto de encuentro entre esas dos temporalidades, el tiempo de las cosas y el tiempo sí. En el operar con objetos y situaciones de Ralston Farina, tiene lugar la síntesis de la contemplación inmanente y la experiencia de las cosas, es decir, el fluir en expansión permanente del tiempo. Christophia? Christophia? Yes, please wait. Come, come. Sí, sí, por aquí. Ha hecho cuánto? Tracy Sherman, Landy Wells, this way, please. You can take a seat. Steve Watson, Mark Wall, Matt Schiff, Peggy Jungque, Tom Goldie, John E. Edwards, Sam Mike, Human Health Corporation, Billy Sleeves, Ruben Lopez, Young Lanz, Frankie, Matthias, Baja Provinzka, Russell Effect, Lindy Well, Louis Balance, Maya Eisen, Kat Sutphin, Eddie Tato, please go for me. Thank you. Matt Schiff, Isaac Ladegrat, Philip van der Linden, Frank Rubino. Frank Rubino just won, I guess, yeah. David Brill, este, no? Con el rojo? Sí, sí. Sí, muy bien. Michael Coulter, Michael Coulter, it's you? Yeah. Go for it, thank you. Brian Bacciocci. Benvinguts i benvingudes a aquesta segona sessió de, del Que pot un llibre. Moltes gràcies, sou molts. Fa molta il·lusió veure tanta, tanta gent. I bueno, abans de començar aquesta segona sessió, que com sabeu doncs, presentarem o parlarem sobre el llibre de Ralston Farina, doncs, bueno, explicar-vos una mica de què va aquest programa, no? del Que pot un llibre. És, com deia, la segona sessió i el que intentem una mica és explorar, diguéssim, les possibilitats del llibre, no? Pensar, no? I conversar sobre els seus límits, sobre el seu potencial. I evidentment aquest potencial es posa com molt de manifest i es desborda, no? quan pensem en els llibres, no? quan entren en mans dels artistes, no? Des de la pràctica artística. I aleshores doncs, el programa doncs, inclourà converses amb persones que formen part del context artístic que d'alguna manera o d'altra doncs, treballen amb les, o produeixen publicacions. No? Més enllà de reflexionar sobre aquest potencial del llibre, no? Com un espai creatiu, a través, diguéssim, de publicacions específiques, no? Com la setmana passada, la primera sessió que vam parlar sobre el catàleg Pantalles i Pastilles de l'Enric Farrés, doncs també és interessant pensar, diguéssim, i fer-ho des del lloc on estem, no? L'arxiu del Centre de Documentació del MACMA, del Museu d'Art Contemporani, que com sabeu doncs, acull l'arxiu de publicacions d'artista. Moltes vegades, doncs, bueno, més enllà de la biblioteca, el museu dintre de la col·lecció té l'arxiu de publicacions, que a més és una meravella, tenen una molt bona col·lecció que podeu consultar demanant hora, que moltes vegades doncs, això, doncs, bueno, doncs, potser hi ha gent que ho desconeix,
I més enllà, diguéssim, d'aquestes possibles consultes, doncs, es generen, diguéssim, exposicions o seleccions en aquest espai. En aquest cas és una selecció a càrrec de l'Estel Fabregat, aquesta exposició Antibooks, que inclou doncs, tota una sèrie de publicacions de l'etapa així d'artistes conceptuals dels anys 60-70, que el MACBA, que en aquest sentit l'arxiu doncs, té una molt bona col·lecció, i que d'alguna manera des d'aquestes converses doncs, intentarem establir com ponts tant amb aquesta publicació, amb aquesta exposició com amb altres llibres que formen part d'aquest arxiu. Vale? I ara ja entrant, diguéssim, en matèria, amb la matèria d'avui, hola, saludem al Pau Ardit i a l'Octavi Avellí, que són els responsables de Como, de l'editorial Como, i que són evidentment els responsables d'aquest llibre Ralston Farina, que ha escrit l'autor Xurro Camil. Llavors jo crec que el primer que podríem fer, Pau i Octavi, és que us presentéssiu, diguéssim, que presentéssiu el vostre projecte editorial. Potser podríem partir de quan vas a la web de Como, en l'About, no? En l'Acerca, la seva descripció, hi ha un text que funciona com a statement que em sembla com preciós i molt interessant i que podríem començar per aquí. El teniu aquí, però el llegim en veu alta, que sempre és bonic lo de llegir en veu alta. Como en toda cadena alimentaria, las editoriales se nutren de sus autores. Sin ellos y ellas no existirían. Los autores, a su vez, no lo son porque hagan libros. Son los libros, propios o ajenos, los que van dando forma a los autores. Tampoco las imprentas, contrariamente a lo que suele pensarse, hacen los libros. Son estos los que activan la maquinaria y movilizan el personal de una imprenta. Un personal que puede o no leer los libros que imprime, si bien estos no tendrían sentido sin un número de lectores. Para ellos y ellas, Como Ediciones, antes Can Editions, se limita a dar forma y hacer públicos ciertos contenidos. Pau, Octavi, no sé, què teniu a dir al respecte o com presentaríeu el vostre projecte editorial? Bé, abans de res, moltes gràcies per la invitació, moltes gràcies a tots per venir i gràcies al Centre d'Estudis de Documentació. Bé, potser un molt petit preàmbul, perquè potser alguna de les persones ens coneixien, no moltes, però en el passat, per Can Editions, i ja era una editorial prou residual com per a sobre canviar-li el nom, no? I crec que això mereix una aclaració molt curta. I bàsicament el que ens passava amb Can Editions és que era un nom que sempre se'ns apareixia com desplaçat, com fora de lloc. I això per què? Perquè l'editorial es va fundar a Londres, en una visita de l'Octavi que va fer a Londres. No? Però el cert és que, a banda de fundar l'editorial a Londres, allà no hi hem fet absolutament res més. No? Llavors es donava la situació estranya on fèiem totes les presentacions dels events, tampoc molts, però els pocs que fèiem, els fèiem aquí amb un nom anglès. I a més els llibres els fèiem en castellà. No? Llavors era com estrany tenir un nom anglès quan no hi havia res, no passava res allà. No? I a sobre també de les poques vegades que la premsa s'havia interessat i ens havia citat, feia una traducció a mitges que era com molt perversa, perquè ens deia Ediciones Can. I clar, Can en castellà té un significat diferent a Can en anglès. No? Bueno, llavors vam decidir canviar-li el nom. No? I en relació a Como, jo crec que la paraula ens va atraure en un principi. Ja com apareix en la primera frase, jo crec que explica bé amb aquest doble sentit que té de Como com a primera persona del present. No? Un acte que és necessari, vital, primera persona del present, imprescindible. No? Jo menjo. Ah, perdó que et talli, eh? Sí. Vale. No, perquè com que estàvem parlant de traduccions ara, sí. Es podia entendre com, si parlem el procés invers de traducció, sí. Como Ediciones en anglès seria I eat ediciones o like ediciones. Sí. És un comparatiu o és jo como? De fet, l'editorial s'intenta situar ja, per això la frase és un comparatiu al como, però parla d'una cadena alimentària que es refereix al menjar. No? Llavors, per una banda, el menjar és una acció, ja et dic, que és imprescindible, és caixa o faixa, s'ha de fer, i en canvi el como, que és relatiu,
Quan és en forma d'adverbi, és molt més circumstancial, molt més dubitatiu, interrogativa, oberta, no? I ens agradaven els dos components, no? També en aquest sentit, la relació que hi ha entre el menjar i la cultura sempre ha estat molt problemàtica. Aquesta idea de que només tenen el luxe de la cultura els que tenen l'estómac ple, no? Primer va el menjar i després va la cultura si tens, no? I en aquest sentit, un cas que mentre es preparava això em va venir a la memòria, això és un llibre que em va regalar fa molt de temps un amic, amb un títol molt contundent i quasi intimidador, no? Les preguntes de los grandes filósofos, no? I ell me'l va dedicar amb la frase "però cuando se come aquí", no? Dels germans Dalton, com dient, bueno... Que segura, los Dalton van a México, que s'ha de llegir, el Averell passeja per Mèxic i ell se suposa que ha creuat el Rio Grande, és un americà que va preguntant a Mèxic "cuando se come aquí, ¿cómo decís aquí cuando se come aquí?" I els altres li diuen, i ell es passa la resta del còmic dient "como, qua come kiki", ho interpreta d'aquesta manera. En fi, no sé si s'ha entès. En fi, però també alhora, tot i haver aquesta problemàtica, també, i acabo amb el tema de como, però també hi ha hagut intents històrics on s'ha intentat vincular el menjar amb la cultura, com si fossin una activitat unida, no? Per exemple, podem anar des de fa 100 anys amb el moviment antropofàgic, no? del modernisme brasiler, aquesta idea on la cultura és ingerida, no? I metabolitzada en una altra cosa, o molt més recentment, ara per exemple un llibre que m'acabo de llegir d'una autora britànica, deia, referint-se als continguts que consumim el dia a dia, no? Sobretot avui en dia, que ens bombardegen, ella deia, bueno, si no exerceixes un control sobre el que entra, de cap manera podràs exercir control sobre el que surt, no? Que és una frase molt, molt evident, però bueno, que ja està bé recordar-la, no? I també vaig trobar online fa un temps una conferència de la Marina Garcés, sí, que em va agradar molt en un moment quan ella diu: "Nosaltres ni podem ni volem separar amb què alimentem l'estómac i amb què alimentem l'esperit", no? Que és també aquest voler unir les dues vessants. I alhora em va agradar perquè aquesta conferència la va fer un any després de la publicació d'un llibre de Lydia Davis que és "Can and Wait", que és "ni puc ni vull". Llavors aquest "ni podem ni volem" sembla com que ella hagués ingerit, això no ho sé, són càbales, eh? Potser ella no té res a veure amb això i m'estic aventurant en una cosa que no... Però bueno, tenint en compte que era un llibre que va aparèixer l'any anterior, vaig pensar, és maco, no? Aquesta idea que has digerit, ja sigui només veient la coberta o llegint el llibre en si, i que després això doni peu a... Que potser és un tema que després comentarem, no? Un llibre dona peu a altres llibres, etc. També em recorda, l'altre dia parlàvem, que jo crec que potser a cada sessió el recordarem, perquè sempre ve com a cuento d'alguna manera, amb la sessió de l'Enric, parlàvem de l'acció aquesta del John Latham, no? que en un moment donat doncs, fa menjar, fa mastegar en els seus alumnes el volum del Clement Greenberg, no? D'art i cultura, no? Mastega el llibre i aleshores fan com una pasta que després doncs, ho entreguen o retornen a la biblioteca. No? Explicàvem l'anècdota aquesta que el van fotre fora, no? A partir d'aquesta acció. Que, bueno, que sí, que d'alguna manera hi ha tota una... d'alguna manera tota una... No, en realitat el canvi de nom ve per l'extraordinari èxit de Can Editions, no? I perquè ara ja estem també entrant en el negoci immobiliari, perquè les capses sobrants de lo que no vens vas fent edificis amb elles, no? I perquè fi, vosaltres no? us ho distribuïu vosaltres totes les publicacions. Home, des que vas tancar múltiplos, doncs... Bueno. No hi ha més tutia. Sí, sí, aquest és la... Bueno, però ho feu molt bé perquè, bueno, com a mínim a les llibreries de Barcelona jo sempre m'he trobat publicacions de Como, no? Si no sortís massa de Barcelona i trobaràs. I quin tipus de llibre, no? Perquè també quan parlem d'aquestes... una mica aquest programa del que pot un llibre, també els llibres dels que parlarem són llibres... Bueno, qualsevol llibre, diguéssim, es resisteix d'alguna manera a ser normatiu, però és el que dèiem, no? Quan passa mans, diguéssim, d'algú vinculat, diguéssim, amb l'art d'alguna manera, doncs ja es fa de forma molt explícita, no? Però quin tipus de publicacions, quin tipus de continguts us interessa publicar? Teniu alguna línia o en aquest sentit esteu oberts, diguéssim, a que
a que us sorprenguin d'alguna manera amb propostes? Sí, a veure, jo crec que en l'època de Kant i potser el canvi de nom vol també simbolitzar un canvi d'intencions, no? Però vam començar més amb un rotllo d'autoeditar, no? Petites produccions i coses que nosaltres mateixos fèiem o alguns col·legues o coneguts també. I aleshores la veritat és que en un moment donat el llibre de 189 errores, a partir del qual doncs, entrem en contacte amb l'Enric, i bueno, és un llibre que funciona bé, on a través d'ell, que ja té una experiència prèvia amb el tema d'editar i tal, doncs, bueno, et sents aprenent coses. També la pròpia presència de Múltiplos a Barcelona, i, encara que sembli reiteratiu, era tota una invitació, no? A dir, bueno, doncs pots fer coses i pots fer-les visibles, no? Perquè, bueno, i per tant, jo diria que en un primer moment no teníem gaire clar cap a on anem, ara tampoc és que estigui superclar, a més som una editorial que treu una coseta a l'any, o sigui, no de moment aquest és el nostre ritme, i el que sí et puc dir és que aquella cosa que treus, pues, vols que tingui un sentit, no? I que aporti alguna cosa, com que no vas de bòlit fent les coses, pues, les pots fer en pausa i tranquil·lament, no? A partir del 189, doncs el Pau, i això potser per tant ho pots dir tu, va tenir la idea d'obrir una col·lecció, no? De la qual pues, Ralston Farina seria el segon volum. No sé si tu... Sí, bueno, de fet, com que tampoc teníem molta experiència com a editors, hem aprofitat el propi fet de fer el llibre. Evidentment sempre s'aprèn del que fas, però en el nostre cas sí que incorporem d'una manera molt bastant literal allò que anem fent amb el següent llibre i anem aprenent, i en aquest cas és molt evident perquè vam fer... Normalment les col·leccions es pensen com una mena d'embolcall per agrupar una col·lecció de llibres, no? En aquest cas va ser a la inversa, el recorregut va ser l'invers, en el sentit que primer vam fer aquest llibre que no formava part de cap col·lecció i ens va agradar el format, i això va donar peu que el propi nom del llibre donés peu a una col·lecció i bueno, fos del llibre passar a la col·lecció, no? I per això el llibre aquest de Ralston Farina, sobre el que parlem ara, té el mateix format. Clar, el 189, no?, que està aquí baix. I ara, i el llom, en breu, el qual, i el llom. Dona a pensar que ja hem publicat molt. Ah, bonic. Eh? Però no. Eh? Vull dir que... I ara traieu una tercera publicació dintre de la col·lecció. La setmana vinent presentem... Bueno, podem, sí, presentem a la Galeria ADN un nou volum de la col·lecció, el dijous a les 7. A les 6 i mitja. A la Galeria ADN del David G. Torres, que està, no sé si ha marxat perquè té pressa, aquí. Però per aquí està. I estarà, sí, en, sí, conversa amb... Sí, aleshores jo diria que d'aquesta col·lecció el denominador comú seria la producció contemporània, l'interès per l'art, no? I la interacció entre el text que proposa l'autor i certes imatges, no? Jo diria que de moment és una mica com està definida. En algun moment, fora de la col·lecció, doncs també hi ha un procés, el que passa que ja fa vergonya dir-ho perquè ja fa 3 anys que estem amb això, però aquest any sortirà segur un llibre amb el Lluís Bisbe, bueno, i la idea també de convidar certs artistes o persones, no?, a agafar el format llibre com a marc d'exposició, de presentació del seu quefer, no? O inclús en el cas del Bisbe, per mi era divertit dir-li algú que encara no ha fet, no?, i dir-li a veure què fa ell amb la perspectiva d'un llibre, no? I ja està la cosa molt, molt tancada, però sí, sí. Molt bé, ja, si us sembla, entrem a parlar del llibre de Ralston Farina, que per cert, aquí, per qui li interessi, doncs està a la venda, que té un preu de 16 euros, però a més, si no el compréssiu avui, està a la venda a la llibreria Laie del MACBA, que també doncs, hem establert una col·laboració, que tenen, diguéssim, com una selecció dels llibres que anirem presentant aquí en el que pot un llibre. Vale. De què va el llibre?
Bueno, el llibre va de que a partir de conèixer a l'autor, ell ens dona notícia d'aquest personatge, del Ralston Farina, que nosaltres no coneixíem, que era un performer, no?, de l'escena de Nova York dels anys 70, que en la seva manera de fer, doncs, demanava que les performances que feia no fossin enregistrades, que no hi haguessin fotografies ni vídeos i tal. Un dia el xurruca, doncs, ens diu: estic amb això al cap i igual d'això en faig un llibre. Nosaltres primer pensaven que era una patillada, que s'havia inventat el personatge, no? Ens va dir: no, hi ha un llibre, no?, que on ell va trobar la pista d'això, que era arrel d'una exposició que el Reina Sofia es va fer sobre la Onash Gallery, que va estar, doncs, 2 o 3 anys oberta allà a Nova York, i bàsicament molt centrada, doncs, amb la moguda dels happenings, les performances i tal, no? I allà, doncs, hi ha unes pàgines dedicades a aquest Ralston Farina, de qui alguns cronistes deixaven notícia en 3 o 4 revistes puntuals i poca cosa més, no? Aleshores, nosaltres com a editors ens va semblar suggerent, des d'un punt de vista absolutament comercial, dir: doncs, anem a ser els primers, abans de que algú tingui la idea de, bueno, doncs, dedicar un llibre a aquest personatge, no? que havia caigut en el més absolut dels oblits, no? Aquest seria el punt de partida inicial. Ell treballava, o la notícia primera que arriba d'ell és que treballava fora del circuit o del sistema, no? Pues aparadors de botigues, a naus industrials, al carrer i tal, no? I es tractava, o el xurruca, pues, ens deia que volia, bueno, documentar-se, no? Nosaltres li vam dir: què faràs, anar a Nova York? Buscar gent que el va conèixer, o com penses fer això? Va, ja ho anirem veient, ja ho anirem veient. Clar, però abans d'entrar, diguéssim, a seguir parlant del llibre, clar, o sigui, l'autor, que no està aquí, no? El xurruca. A veure, si tu curres, va fer la primera presentació, era un autor, l'Enric, que presenta un llibre que no existeix. En la segona parlem d'un llibre que l'autor no hi ha qui el trobi. Aleshores, a veure si a la tercera portes un llibre, un autor... Amb l'autor, que estigui imprès. Anem a llegir no, el que diu de l'autor, perquè... Churru Camil nació una mañana de agosto del 2016 durante el proceso de escritura de este libro, de modo que debe su existencia a Ralston Farina. Después de hacer llegar a sus editores las últimas imágenes para cerrar la maquetación definitiva del libro, imágenes de un membrillo brasileño de Alan Caprow entre neumáticos y del propio Farina en la galería Onash, Churru Camil desapareció sin más. com veu conèixer vosaltres el Churru Camil? Bueno, a Palafrugell l'Enric ens el va presentar. En un bar, com es deia el bar? Aquell bar. Aquell dels Pepitos. Dels Pepitos. No me'n recordo. De queso. Però bueno, la qüestió és que Ralston Farina, aquí hem apuntat un link que diu de cereals i menjar, no? Val? Perquè ell és un artista que en realitat es deia Robert Steven Snyder o alguna cosa així, i va crear aquest pseudònim, no? Es feia dir Ralston Farina. El nom surt d'una empresa que es deia Ralston Purina, que fabricava tant cereals per l'esmorzar com menjar pels gossos, no? I el Ralston Farina estava molt interessat en la idea de la repetició i la diferència, no? Aleshores, hem posat en imatge alguns cereals i entremig també menjar per gossos, no? Evidentment que tots podeu distingir clarament quin és el menjar dels gossos perquè està en una cassoleta rodona, no? Però si no fos així, diries: bueno, has d'anar amb cuidado amb el que menges, no? Editorial Como així us ho recomana. I també hi ha aquesta imatge trobada per internet, on un prestatge d'un supermercat, on trobem, no, 2 paquets de la casa Ralston Purina, on pots llegir Ralston Farina, el qual dona a pensar que l'artista treu el nom com una mena de ready-made, no? D'una cosa que troba i agafa
i es bateja d'aquesta manera, no? I aleshores, amb el cas concret del Churruca Mill, ell neix durant el propi procés d'escriptura, explicant al lector tot això, i en un moment en què formula clar, potser si hagués nascut aquí, en una cultura més mediterrània, no hagués agafat una marca americana, algú típic d'allà, dels cereals, que ara ja són típics a tot arreu, però que en aquell moment, no? Pues aquí no menjàvem habitualment això, no? I ja si hagués nascut aquí, igual s'hagués dit Churruca Mill, no? Perquè Churruca és una famosíssima marca de pipes i el mill és l'alpiste, no? Que mengen els ocellets. I també hi ha una, igual que hem dit que hi havia aquesta similitud entre... També hi ha una similitud entre les pipes, un cop estan pelades, i el mill, no? Que també s'assembla, per cert, a uns cereals de l'esmorzar, que també aquí hi haurien les tres coses. Aleshores, l'autor el que vol és emular, està duplicant a Ralston, diguem-ne, perquè Ralston està obsessionat amb això de... No ho hem dit, però el llibre exposa que és un artista que les performances que va fer durant pràcticament 15 anys, totes es deien igual, time, time. Cada cosa que feia es deia time, time. Esta noche, en la galeria tal, presento time, time, que nadie haga fotos. I així anava, no? Bueno, això en quant a... En aquest sentit, per exemple, clar, entenem el Churruca Mill, o sigui, aquest procés d'escriptura d'alguna manera és com una acció performativa, no? En aquest emular d'alguna manera a Ralston Farina, clar, jo ho entenc com una espècie com de reenactment, no? Aquest procés d'escriptura entès com una espècie com de reenactment. En algun moment, Octavi, em parlaves de la referència de la lectura d'Austin, del text de Com hacer cosas con palabras, no? Que en aquest sentit, no? És aquesta idea que a més després Judith Butler, després diguéssim, en el moment diguéssim, de parlar de performativitat del gènere, d'alguna manera doncs es suporta diguéssim, sobre aquest text. No? No sé si ens vols explicar una mica la influència d'aquest text en l'autor i com d'alguna manera configura això l'escriptura, no? D'aquest llibre. En aquest llibre, bueno, podem posar després una mica d'imatge també, no? L'autor parla del que el llenguatge és performatiu també, o de vegades fa coses molt performatives, no? Diu que hi ha, en el llenguatge hi ha coses que diem i enunciats doncs, que són merament informatius o descriptius o tal, però hi ha coses que diem que comporten un canvi en la vida, no? Pues quan jo faig un jurament, no? Inclús davant d'un tribunal, allò agafa l'estatus de veritat, no? O en un altre context, jo us declaro marido i mujer, no? Per la gent que cregui en això, pues, pum, no? En aquell moment el llenguatge provoca que hi hagi un canvi en la, no? I així va posant diversos exemples, no? Per exemple, ara que s'han tornat a publicar diversos llibres del Bruce Nauman, no? Ell explora molt també aquesta línia, té aquella peça que, on convida l'espectador a entrar a una habitació amb una llum groga, una atmosfera bastant opressiva, i només apareix una veu que va dient surt de la meva ment, surt de l'habitació, no? Cada X. I tu al final surts de l'habitació. No? Aleshores, hi ha aquesta cosa en què el llenguatge es fa performatiu. No? Aleshores, de la mateixa manera, diguem-ne, doncs, l'autor del llibre, com una ocurrència, quan se li acuta això del Churruca Mill, vol passar del llenguatge escrit a la realitat. És a dir, doncs, aquest serà el nom del suposat autor que ha fet aquest llibre. No? Aquesta és una mica la idea, no? I clar, parlem d'un text o d'un llibre, és un llibre que està plegat de llibres. De fet, en realitat, l'interès inicial de l'autor per l'artista, per Ralston Farina,
prové en realitat de que troba un catàleg, no? Del Reina Sofia. Però en realitat, quan vas llegint, doncs és un llibre que està plegat i a més el Churruca doncs, directament s'adrecen al lector recomanant lectures, en algun moment doncs, parla de performance del Churruca. Bueno, mira, aquesta està penjada a la xarxa, et recomano, és a dir, que s'adreça directament, no, al lector. Sí, és algo recurrent en el llibre de 180, bueno, sou persones de llibres absolutament, però bueno, el primer llibre d'aquesta col·lecció, el de l'Enric Ferrés, 189 errors, evidentment, d'alguna manera, doncs tenia que veure també amb els llibres, no? Donat que eren aquests papers que l'Enric havia trobat, diguéssim, en llibres, doncs, anotacions, tíquets i tal, de quan ell treballava al Siglo, Los Papeles, és el projecte de Los Papeles del Siglo, i no sé si, no crec, per lo de l'statement de la vostra editora, no crec que sigui després algú que aparegui en tots els llibres, però sí que en aquest cas els dos primers, doncs, els llibres, no, en aquest sentit meta, diguéssim, ja és molt present. Quins llibres? De quins llibres es parla en aquest llibre? De fet, hem agrupat, no, en una diapositiva tots els llibres que sense alguna manera el llibre del Rastan no existiria sense aquesta col·lecció de llibres, no? Ja directament per un text en particular o una imatge en particular, però també, bueno, per aspectes que potser literalment no estan exposats en el llibre, però que no hagués estat possible sense la seva lectura, no? I com, bueno, la lectura provoca altres relats, altres maneres de narrar, etc. No? Sí, igual que a un lector un llibre li porta a un altre, la idea és que aquest llibre no existiria. Churruca deia, no ho hauria escrit sense un coneixement previ de tots aquests, no? És a dir, també des de la producció són uns determinats llibres els que et conviden a escriure, no? I és un procés continu, no? Seqüència infinita, doncs mira, va bé, que no té fi, no? Però tots aquests llibres apareixen d'una manera o una altra en el... No, apareixen d'una... O sigui, es veuen així els llibres en conjunt i individualment, però en el fons el que s'extreu de cada llibre és una part molt concreta, no? I en aquest sentit, com són coses específiques, no? com la lectura que un pot tenir dues persones del mateix llibre, com l'atenció es centra en coses que són molt diferents. No? Hi ha una autora anglesa que m'agrada molt que fa esment sobre això, no? De com el desig en el fons està molt repartit i això és cosa molt bona, no? Perquè si no tots acabaríem escrivint sempre el mateix llibre. Llavors la lectura d'un mateix llibre pot generar unes ressonàncies en tu o en mi o en l'Octavi que són completament diferents. No? Llavors no només és, no, tota aquesta col·lecció de llibres en si, sinó fragments, sí, molt concrets, sí, que crec que en el llibre en si del Ralston es veu, no? Com una imatge d'aquí, una cita d'allà. No? Sí, a tall d'exemple hem buscat alguns moments del llibre i algunes fonts primàries d'on surten les coses, no? Per exemple, hi ha aquest llibre de l'Anthony McCall, Works on Paper, és un llibre molt dens, és un totxo molt gruixut, que totes les planes estan plenes de dibuixets, esquemes, diagrames, llistes de persones, de noms i tal, relatives, pues, a les seves instal·lacions i als seus projectes, no? Aleshores, entremig d'aquest magma, no, de coses, no, una de les pàgines, per exemple, presenta aquesta llista. I en aquesta llista, Churruca Mill troba Ralston Farina. No? I aleshores, pam, la transporta al llibre, no? En aquesta plana hi ha un fragment de la llista que si l'ampliem, no, pues per aquí ha de sortir, no sé on va... Aquí. Ralston Farina. Val? Aleshores, això el porta... A més, ho explicava, diu, hòstia, el llibre ja estava quasi acabat, i ens diu, un moment, que l'he trobat aquí també, a veure què és això. No? I això era, doncs, una trobada de molts artistes on tots estaven convidats a fer una cosa que durés 2 minuts. Val? O sigui, la jugada era aquesta. No?
I aleshores l'Anthony Macal, que és una mica qui documenta aquesta peça, la seva proposta és, jo en 2 minuts va dir, jo vull ser l'últim en actuar, perquè prendré nota del timing de cadascú i al final elaboraré en 2 minuts un gràfic o un resum que posi en evidència aquest tema que també al Ralston li interessava molt, i d'aquí el títol de Time, que era aquest temps més immanent, més subjectiu, més interior, i el temps físic que mesuren els rellotges, no? Això devia formar part de l'esperit de l'època o del tal, perquè és el que aquí es posa en joc també, no? És una mica frustrant que algú que va estar 15 anys dient el que feia Time, li donen 2 minuts i es passa de llarg i fa 2 minuts 50, quasi 3, no? Però el propi Macal, per fer el gràfic, es va clascar 5 minuts, no? I la Yvonne Rainer és la que es va anar més lluny, 6 minuts. Però clar, de vegades una cosa de 6 minuts, potser tu perceptivament se't fa molt curta, i una cosa d'un minut, espero que no sigui aquesta que jo dic, se't fa eterna, no? Bueno, doncs és aquesta dualitat, no? I un altre exemple de les fonts o de llibres que produeixen altres llibres és aquest. És un catàleg relatiu a l'exposició d'Ulisses Carrión al Reina Sofia, no? A dintre d'aquest catàleg, el Churruca pues, troba aquest flyer o aquest pòster que anuncia Clockwork, una pel·lícula de l'Ulisses Carrión, no? I aleshores aquest flyer té un text al peu que ell relaciona amb un flyer de Ralston Farina, i diu, és que sembla que una cosa estigui escrita per comentar l'altra, no? Diu, la relació entre línies obertes i cercles, i aquí estan, no? La relació entre el temps i l'espai, bueno, aquí també hi pots jugar i pensar-hi, no? La relació entre el moviment i la posició, perquè no són idèntiques les posicions que ocupen, però és que encara acaba dient la relació entre les cadires i les cames, no? Que és el que passa aquí, unes cames que es mouen, una cadira pel mig, entra, bueno, i després el time, la calavera, aquest del barret, retingueu aquest senyor, que potser torna a sortir més tard, no? Però bueno, vull dir que aquest és el tipus d'exploració, que és una exploració semblant, per exemple, quan el Marc Caelles ens escriu una crítica, no?, d'una mama allà desesperats, per donar a conèixer el llibre i a veure si algun mitjà publicava alguna cosa. És un molt bon, bueno, que el recomanem, que és un molt bon article. Sí, vam quedar molt contents. Pues ell segueix aquest joc, no?, que el llibre planteja, i escriu això enmig de la crònica, no? Diu, descubrimos entonces que un obituario de la época definió a Ralston como un híbrido entre Ernie Kovacs y Heidegger. Aquí debemos lamentar que el autor no tire de ese hilo. Com a bon crític, dona canya. Se agradece que nos ahorre sus pensamientos sobre el filósofo alemán. Aquí ya va una mica heavy, però està bé. Diu, pero se echa en falta saber más de Kovacs, perquè el llibre no diu res, només cita l'obituari, no? Y un auténtico crack de la televisión, un avanzado a su época, de quien se dice que fue una de las mayores influencias de Ralston, ya que de niño solía ver sus programas de televisión en su Filadelfia natal, ¿no? Pues es aquesta manera de llegir comentada al Caelles, jo crec que, no? És el joc que el llibre també va fent, no? No, i aquí es tornarà al, bueno, és l'autora que comentava abans. És l'autora que comentava abans, i de fet hi ha la cita escrita, que crec que es refereix a això que ha comentat del Caelles, no? Com el Caelles es concentra en un detall que jo sincerament l'he llegit per haver-lo de corregir 5 vegades, no? I mai m'hi havia fixat que hagués estat interessant tirar d'aquell fil, no? Llavors algú fa una crítica i diu, ostres, i per què no heu tirat per aquí, no? I la cita, la traducció es veu perquè el llibre no ha sortit en català ni en castellà, tot i que ho farà pròximament l'any que ve, s'ha anunciat. I diu, ella parla de... És el que està parlant al principi és Roland Barthes, no? Està citant a Barthes. I diu, Roland Barthes ho deixa clar. El meu desig d'escriure no prové de llegir en si, sinó de certes lectures, en particular lectures locals. Un grapat d'autors i fins i tot, aleshores, només un dels seus llibres. Per a Barthes és Proust, però a la recerca del temps perdut, no l'anterior Jean Santel. És Tolstoi, absolutament, però Guerra i Pau i no Anna Karenina. I fins i tot aleshores no el lliuren la seva integritat. Potser només és un paràgraf ressonant que sona al llarg d'una vida,
mentre la resta del llibre acaben enlorit sense fer soroll, no? I bueno, jo crec que això ho expressa, no? Absolutament, sí, sí. La importància de molts llibres, jo crec, a la que tens una mínima biblioteca, després te'ls mires i d'uns quants no recordes absolutament res, no? Però bueno, res. I també el fet d'un llibre que t'has llegit doncs, diverses vegades i en aquests moments diferents de lectura, doncs veus i et quedes amb diferents coses, en funció, diguéssim, en quin moment estiguis vital o de recerca sí, sí, del sí, que sigui, no? Vull dir que això és important. Hem vist molts dibuixos, clar, quan estem parlant d'un artista del qual es fa un retrat, una biografia, què és exactament Ralston Farina? És un... Una aproximació, jo diria. Una aproximació. Sí, bueno, és més coses, també. Però clar, l'altre dia, per introduir també el tema del dibuix, parlàveu de... Quan dic l'altre dia, perquè n'hem parlat prèviament, òbviament, parlàveu de biografia, un concepte, em sembla que m'ho has dit tu, Octavi, no? D'aquest concepte de vida dibuixada. No? Clar, quan estem en aquest àmbit de l'especulació, no? D'un artista que no ha deixat rastre de la seva obra, no? Doncs, clar, el xurruca, diguéssim, ha hagut d'especular, no? I en un moment donat doncs, decideix dibuixar, no? Aquestes accions o algunes escenes de la seva vida. I en aquest sentit, i per connectar, connectarem amb altres publicacions, però aquí en l'arxiu, jo diria que estan a l'arxiu com a projecte editorial, una editorial mexicana, que és Alias Editorial, que fa traduccions de pues, catàlegs i publicacions així seminals, no? Les tradueix al castellà, de forma així molt llibres molt bons, amb textos molt bons, però a nivell d'editorial és com molt low cost, no? A nivell de producció, etc. I aleshores van publicar un catàleg que és Out of Actions, que és de performance, i al traduir-ho al castellà doncs, van tenir alguna trucada o així d'algú, no? Que els deia, hòstia, sabem que aneu a editar aquest llibre i com que aquesta editorial passa absolutament del tema de drets d'autor per estalviar-se, doncs, bueno, són una editorial així com molt punky per estalviar-se el tema del pagament dels drets d'autor, doncs van dir, bueno, doncs parem, no ho farem amb fotografies i aleshores encarregarem als nostres amics que dibuixen bé, entre nosaltres i nostres amigos, doncs que dibuixar, no, les fotografies, no? I en aquest sentit és interessant que també ho parlàvem, no? Com més enllà d'ara, en aquest cas era una, pues, una alternativa com més estratègica, no? De, si no podem posar les fotos, doncs ho dibuixarem, però també jo crec que hi ha un punt com de dir, bueno, la performance i també, no? Connexions amb la voluntat, diguéssim, del Ralston de no enregistrar les obres, no? La performance és un tema d'aquí, de l'ara, no? I en aquest sentit potser és més just o... Sí, no sé si és just la paraula, diguéssim, que una performance sigui dibuixada, no? Que no que una foto que pot arribar a ser com més farsante, no? En el sentit de, bueno, si no hi eres, no hi eres. I aleshores, doncs, no sé, la dibuixem, que d'alguna manera passa pel filtre més com de la memòria, no? Que jo crec que també en aquest sentit, ara potser ens estem enrabassant molt, però que també hi ha connexions amb el llibre de l'Enric Ferrés en aquest sentit, no? Del produir a partir de la memòria, no? I a través del cos, no? I a través del cos, efectivament. Com és això del, o sigui, en quin, o sigui, com reaccioneu, diguéssim, quan el xurruca, doncs, sí. Com és aquest procés de treball, diguéssim, entre vosaltres i xurruca quan, i en quan relació? Quan ell envia el, diguem-ne, el primer manuscrit, hi ha una sèrie de fotografies, no? I el llibre, quan el vas llegint, es dedica també en part a trencar el mite, en el sentit de dir, bueno, de fet resulta que hi ha pel·lícules i que s'han filmat algunes de les actuacions del Ralston, n'hi ha algunes fotos de les seves performances, poques, però algunes, no? I aleshores... Trobades a la xarxa, així es pot trobar. Sí, també, no? I aleshores ell... li sembla interessant dibuixar-ho tot, o sigui, ens diu, quan ja pensem, vale, doncs ja ho tenim, i ell diu, no, que ara he de fer totes les il·lustracions, les vull dibuixar i tal, i la seva raó principal és que vol procurar que el lector no pugui distingir clarament quan allò que està mirant pot respondre a una font fotogràfica o un document o tal, i quan no, és a dir, d'alguna manera,
com que hi ha algunes fotos però poques, doncs entra en el joc de dir jo ho dibuixo tot i que el lector no sàpiga quina cosa prové de la meva imaginació o recreació d'algú que no he vist i quina cosa té un origen fotogràfic. Aquest era un joc i l'altre joc era aquesta idea de fer les coses dues vegades com a mínim, és a dir, si Ralston estava permanentment amb el joc de la repetició i no només de la repetició, que és com algo impossible, perquè en lo performatiu, això que hem vist avui, no, al començar, bueno, què era? Aquestes noies aquí ja fent aquesta lectura i movent-se i tal, no sé, ho hem assajat unes quantes vegades amb l'Alba i després parlem, però les set o vuit vegades que jo ho he vist sempre era diferent. Mm-hmm. O sigui, no és que tinguessin memoritzada una seqüència, no, cada cop, i elles un dia van dir que mai sabien què anava a fer la del costat, diguem-ne, no? Val? I que per tant la sorpresa estava allà. Per tant, el Ralston explora això, no? Com en la repetició es cola l'error o la diferència o el tal, no? I aleshores el llibre vol duplicar, o sigui, l'autor va buscar tots els flyers que va ser capaç de trobar, perquè com que hi ha poca cosa filmada, al final diu què queda de Ralston, el seu nom i els petits anuncis que ell va fer, i aleshores es planteja duplicar-los tots amb més o menys diguem-ne proximitat, no? I aleshores aquesta és la jugada una mica, fer com el Ralston, perquè el llibre explora també la tensió entre l'oblit i la memòria, no? És a dir, en el fons no és tant que vulgui treure un personatge de l'oblit per dir, mireu, he trobat un altre geni creador que ara no sé què, que ja és una estratègia molt pròpia del sistema art, no? Anar a la recerca de, no? Per dir, aquí, no? Sinó que el llibre diu, bueno, anem a veure qui és aquest, jo ho exploro, va escrivint al respecte, sobre la marxa doncs, duplica tot el que el Ralston d'alguna manera va fent, i al final que sigui el lector qui tregui un balanç de si tot aquest esforç d'escriptura, de còpia, de tal, valia la pena o no, diguem-ne, no? Això queda obert, no?, en el llibre. Clar, l'altre dia vam estar en l'arxiu, vam estar consultant exemplars de la revista Art Right, i bueno, perquè hi ha un dels números que a més tenien en l'arxiu, que també, pues, si teniu curiositat, és una meravella, ens ho vam passar molt bé consultant. Més enllà de l'exemplar, diguéssim, on hi ha un article sobre Ralston Farina, doncs bueno, tot el material és brutal. Però bueno, com molta il·lusió, perquè en el llibre apareix, diguéssim, dibuixada la coberta del número on hi ha l'article, no? En aquest cas, doncs, l'Octavi, doncs, havies vist, diguéssim, el dibuix, i de fet s'ha fet una edició facsímil amb tots els números d'Art Right, però per exemple no havies vist, no, l'original. No. I bueno, vam estar allà, doncs, amb els guants i tal, tocant. Se'm va rebentar el guant de làtex quan el vaig trobar. Sí, és veritat. I després, potser ara que estàvem parlant, diguéssim, d'aquesta comparació, no, entre els originals, hi ha una part del llibre que és molt bonica, que és quan l'autor parla d'aquesta performance que, de fet, no sé si podem anar enrere, Aléatoire, que és aquí, no? Bueno, no cal anar enrere, però potser, i aleshores, doncs, bueno, explica una mica de què va tota la performance, i inclús, doncs, també dibuixa, no?, doncs, parts d'aquesta performance, que es repeteix en el llibre, no? Hi ha altres moments en els quals, diguéssim, dibuixa moments de... És això el que vols que posi ara? Bueno, potser sí. Ai. No sé si podem trobar algun moment, diguéssim, que aparegui. Sí. A més d'aquesta, si no m'equivoco, d'aquesta performance, heu rescatat una part, no?, que és el preguntes i respostes, o això no sé si és cosa del Churruca o vostre com a editors. Churruca. Hi ha com un annexa al final del Churruca, que és el preguntes i respostes, no?, que és una part d'aquesta, i l'heu transcrit tota, que és la peça final, no?
Sí, de fet el llibre ja estava fet, ja anava a impremta perquè ell l'escriu i no ha trobat cap d'aquestes pel·lícules, no? I a dues setmanes d'anar a la impremta diu: "Alto, un moment, que he trobat que The Kitchen ha penjat un vídeo del Ralston i tal." Ostres. I parem-ho tot. I, bueno, i aleshores se'l mira, l'analitza, ens demana la traducció d'aquesta conversa del Ralston en el públic i, bueno, sí, i veu decidir-ho incloure al final. Vam, bueno, sí, sí, aleshores, perquè vosaltres també us feu una idea del personatge i valoreu, pues això, si l'hem encertat o l'hem cagat dedicant-li un llibre, pues aquí el veureu en acció una estoneta. Val a dir que aquí ja havia anat a l'School of Visual Arts per aprendre a dibuixar, és el moment àlgid del Ralston. Bueno, això està a Vimeo, o sigui que ho podeu seguir veient. Jo crec, personalment, crec que era un crac. Però no... és curiós, perquè bueno, és un tema d'efectivament, no? El fet de decidir que no volia que es registrés la seva obra, però quan veiem els efímers, els pòsters de les seves performances, el seu nom el veiem al costat de grans noms que en sonen moltíssim. Quan tu busques anar al Google Ralston Farina, et surt aquest llibre que... A veure, és l'única aproximació o biografia d'aquest artista, però el veus al costat de noms que coneixes, sí, sí, perfectament, no? I que, sí, bueno, que aquesta decisió en un moment donat, no, de decidir que no s'enregistrin, canvia. Bueno, canvia la història, no? Jo crec que formava part de l'esperit dels temps, eh? Vull dir que en aquella dècada es percebia molt més que ara el sistema ara en conjunt com algú absolutament integrat amb, diguem-ne, doncs el món capitalista i tota la corrupció que vulguis veure a darrere, no? I que als anys 70, doncs, aquest qüestionament està sobre la taula i hi ha també aquest propòsit de desmaterialitzar l'obra d'art, de que no tingui cost perquè no acabi convertida en mercaderia i ta, ta, ta. O sigui, hi ha tot un conjunt de coses que són les que el llibre també al final... Això, si algú de vosaltres l'ha llegit, diguem-ne, també és una pregunta, no? D'alguna manera jo crec que el Churruca
agafa el Ralston Farina com a excusa per parlar d'un conjunt de coses, no? Però si tu al final de llegir-ho dius què saps de Ralston Farina, jo crec que saps molt poca cosa, perquè és que ha trobat molt poca cosa a partir de la qual es tira del fil. Sí, que va, sé que va estudiar allà. Vinga, doncs, com era aquest lloc, com va estudiar, l'edifici, què el va fer, quins professors hi havia, quins companys i tal. Després se'n va anar al Tíbet, després se'n va anar... Però a partir d'aquí xurrucava especulant i afegint i dibuixant aquella dècada, diguem-ne. No? I de fet ell també es planteja, de fet això ho diu en les preguntes i respostes de l'Aleatar Jeunesse Quoi, ell es planteja deixar el món de l'art, no? I ho declara, diu... Jo vull sortir al món de l'art i dedicar-me a la ciència. Bueno, de fet és... és com interessant perquè d'alguna manera el xurruca, no? S'impregna també d'alguna manera d'aquest com esperit d'alguna manera romàntic, no? En el moment que decideix com desaparèixer, no? També en el moment en què s'acaba l'escriptura del llibre, no? També, i a mi em dona la sensació quan he llegit el llibre, en realitat això que deies de que no acabes de conèixer bé l'obra de Ralston Farina, que coneixes més quan acabes el llibre és el Xurrucamil, no? Perquè és un llibre que parla de Ralston Farina però en realitat parla molt del procés de construcció d'aquesta biografia, no? I és com un relat com molt personal, no? En aquest sentit del Xurrucamil. A mi em dona la sensació més d'haver entrat més en el personatge de Xurrucamil que del Ralston, que a més tota l'estona ets conscient de que és una especulació, no? En canvi el xurrucà d'alguna manera és real, no? És el que t'està parlant. Bueno, molts editors diuen que els escriptors només al final només parlen d'ells mateixos en cert sentit, no? Sí, potser això que tu dius és aplicable aquí, no? En tot cas jo crec que també el que vol també, o sigui, el Ralston finalment també va exposar al MoMA, va anar a la Documenta de Kassel, va estar a la Bienal de París, va fer cursos a la Universitat de Nova Jersey, va no sé què, no sé quan. I jo crec que hi ha una voluntat de construir aquesta cosa que es fa molt, de presentar l'artista sota una sèrie d'estereotips, no? I de fet el llibre diu no, vull dir, ja ho va intentar, després va plegar per les raons que fossin i tal, no? Però que... I aleshores hi ha un moment, que si de cas a mi també em venia de gust comentar-ho, que és que hi ha un moment com de crisi amb la seva recerca, no? Sense desvetllar massa com evoluciona tot, però hi ha un moment en què el xurruca arriba a una comunitat d'artistes on són més de 300 allà fent coses, no? I això li provoca vertigen, no? I diu, admito que llegados a este punto, un listado como ese, de 350 personas, no? Me produjo cierto vértigo, determinando el punto final de mi trayecto. ¿Quiénes son cada uno de ellos? ¿Quiénes son, por ejemplo, Fabio de la Sala, Albert de Paz, Jamil Munduk, Billy van der Linden, Paul Fanfarillo, Manada Ma, Antoine de Parchy, Haki Hami, Orski Drozi, Ruhu Dohu, Mindy Gluck, María Cutrona, Margaret Bazura y The Sophist? ¿Cuántos de ellos conocieron a Ralston personalmente? Desde mi ignorancia renovada, soy incapaz de afirmar ni siquiera si la obra de Ralston es de algún modo más relevante que la de cualquiera de ellos, ¿val? Per tant, jo crec que el llibre al final és un gran homenatge, doncs jo què sé, com els grups de rock que treuen un disc i desapareixen del mapa i aquí el disc és collonut, però ja està, no van fer res més, no? No sé si en Palmar llegint seria massa spoiler leer el final. En aquest cas... No, no ho sé, com vulguis tu, no sé. La gent no ho llegirà. Parece buena cosa entonces acabar estas páginas dedicadas al Ralston Farina con la mención a las 350 participantes del Purgatorio Show, que era aquella publicació d'aquell catàleg del Reina Sofia. Ma, jo crec que aquí estaria bé l'incís de llegir la nota, no?, del Purgatorio. Ah, vale. No sé si apareix. Bueno,
Sí? Bueno, diu, un auténtico circo de pulgas o banco de peces, si se prefiere, que nos permite entender que este relato no tiene, en verdad, conclusión final. Ellas y ellas son John Rocchio, Tessa Huxley, San Mark's Woman's Health Cooperative, Bill Slees, Robin López, etc. Etc. Un llistat com infinito de nombres, no? Mm. Que d'alguna manera té a veure amb el que tu estaves comentant. Mm. Pau, llegim el que vulgueu. No, no, et deia la nota del Purgatorio, però... Ah, vale. No, però és denseta, és denseta. Doncs vale, pues ja la llegireu vosaltres. Això sí que seria un spoiler. No. Sí. I ara que estàvem veient aquella acció, la performance, aquest llibre, quan el veu, és del 2018, si no m'equivoco, i quan el veu treure el veu presentar a Bonbon, a la galeria Bonbon Projects, i el que veu fer, en aquest cas sí que vull dir, hem volgut com entrar dins del llibre, del procés de treball, però en aquest cas a Bonbon el que veu fer va ser com reenactment, no? De tota una sèrie, d'una performance o d'una sèrie de performance. No, si vull que m'ho expliqueu, que ens ho expliqueu. No, no, era... Aquest és el llibre que és el punt de partida, en aquest llibre... Es descriu una performance, no?, de Ralston Farina, que es diu que no està filmada ni fotografiada. Aleshores, el llibre posa en imatges, no?, el que Churruca imagina que devia ser aquella performance, i finalment, quan es presenta, no?, el llibre a la Bonbon, pues, hi ha aquesta correlació, no?, entre un text, uns dibuixos i una acció que a la vegada pot ser semblant o molt diferent, no? Ningú ho sap, a com el Ralston va fer la cosa. No? Aleshores, tornant a allò que dèiem del llibre de l'Austin, per mi aquí hi ha la performativitat del llenguatge, no? Una cosa escrita posa en moviment algú que ha caigut en l'oblit, no? D'alguna manera. I després el públic també va fer fotos i algú dels presents va fer una foto com això, el tros de terra, les cadires, la merderada que va quedar, que també algú va fer alguna foto de com quedaven les coses quan Ralston acabava, no? Val? I després també, doncs, l'altra cosa és aquest creuament entre Monari i Farina, perquè un dia a l'alba doncs, ens truca, vull, no sé si vas dir, 18 o 20 llibres de Ralston, vam pensar, mega venta. L'alba, que està millor, aquí. I era millor que una venta, potser pots explicar... Sí, jo crec que ara potser, no? Vull dir, com que hem fet abans una petita referència, però jo crec que tots voldrem saber una mica què era, no?, el que hem vist al principi, potser Alba ens ho pots explicar, si et sembla. Doncs no és ben bé així que us truqués per demanar-vos uns llibres, sinó que va néixer una mica d'una broma. Jo estava fent una peça que no tenia res a veure amb el Ralston, però tenia relació amb les imatges del Monari que havia vist moltes vegades en múltiples. I l'Enric i l'Octavi i el Pau es passaven unes fotos d'uns models de moda que treballa el Pau amb llibres del Ralston. I li vaig dir a l'Enric, m'enduré el llibre del Ralston i els enviaré unes fotos perquè flipin un rato amb els ballarins amb el llibre. I a partir d'aquí va néixer tot això. Sí, que és creuar... Va ser més aviat una broma, aquesta arribada del Ralston. El que passa és que vam començar a gravar els ballarins mentre es llegien i aquí és on ens vam adonar els tres que potser hi havia més relació amb el que estava fent jo i amb el llibre del que ens pensàvem a priori, que era un joc i ja està. Ara, però una vegada més és la imatge i el text que posa en marxa, no?, les coses i no la performance que després passa a ser imatge, no?, en aquest sentit. És interessant també que comentaves abans, no?, que alguna de les ballarines, doncs en realitat, tot i que porten temps, no?, de treballant i assajant amb aquest llibre, que alguna doncs, ha dit, hosti, la veritat és que no m'he llegit res d'aquest llibre, no? És a dir, m'he llegit el fragment que em tocava per fer la peça, però en realitat no sé de què va. No? Llavors, em sembla interessant també, no?, com a objecte, no?, que un llibre també pot ser aquell objecte, diguéssim, que amb el que puguis fer coses, però que pugui no ser llegit. De fet, quantes vegades no... Bueno, no sé, tenim molts llibres, no?, que no els hem llegit o que els fem servir per
que en aquest sentit m'ha semblat com molt divertit, no? De tenir aquest... Per fer sense servir de trins, o ja està. Absolutament, no? Sense... Sí, els llibres poden servir per moltes coses, com a la perla maldita. Aquest és meu. És una seqüència d'una pel·li del Sherlock Holmes, no? Li han deixat aquest llibre... Aléjese del libro. Eso es un llibre d'artista, es un pedazo libro. Moritz, este no lo tienes. Y te gusta porque se mira, no se lee. Es un libro que se mira. Bueno, un llibre com a arma, no? També, que també és una idea bonica. Enric, tu em deus la imatge del que pot un llibre. Quan, em sembla que era l'estiu, jo crec, que en un moment donat l'Octavi em va enviar mira, el que pot un llibre, i em va enviar aquest vídeo, no? I em va dir, ostres, això ho hem d'integrar, diguéssim, tots els editors, els artistes que vinguin a parlar sobre llibre, els hi demanarem una imatge, diguéssim, del que pot un llibre. I a l'Enric li vaig demanar, però encara me l'ha d'enviar. Si és visible, clar, en el teu cas. O explicar-ho. Aquesta meravella de Sherlock Holmes. S'assembla a la CUP, també, a més. I el que no podria un llibre? O aquest llibre? Què no podria aquest llibre? O què no pot? Jo crec que el que no pot un llibre mai és donar-se per acabat. O sigui, el llibre surt en un estadi determinat de la feina de l'autor, de vegades per pressió de l'editor, com nosaltres, que anàvem va, i, o perquè ho has d'entregar, o perquè ja n'estàs fart, o perquè ja t'avorreix, o perquè ho vols deixar així, per mil raons, però crec que en general els llibres no estan mai del tot acabats. No? Aquest llibre es va publicar fa un any, però si s'hagués publicat ara, doncs, haguessin hagut noves notícies de Ralston, perquè hem de dir que a partir de la seva publicació doncs, ha hagut tot un moviment, no? de recerca per part de molts autors. No? Per exemple, doncs, s'ha trobat que en aquest edifici de Nova York va viure el Ralston Farina i han aparegut nous flyers, val? Que no es coneixien en el moment d'editar el llibre, que aprofito per dir al centre de documentació del MACBA que estan baratets per la nostra butxaca, no, perquè valen $120, valen, no? Però ara el centre de documentació pot, alguns són pòsters fantàstics, Time Tattoo, aquests boxejadors i tal, vale? També el llibre potser ara parlaria de l'Alice Neal, val? Perquè han publicat recentment doncs, aquest volum que parla de la seva estada als estius a Nova Jersey i Vermont, que eren dos llocs on que el Ralston freqüentava molt. No? Aquesta artista té en comú amb Ralston que apareix també a la revista que abans deies, Arright, aquest seria l'article on Arright dedica i parla, no? de Ralston Farina, i unes pàgines més endavant, doncs aquí també al voltant d'aquesta Torre del Rellotge, diversos performers es van trobar. És el que tu deies, que aquí mires doncs, en un moment donat, doncs, per exemple, amb el Michael Asher, per aquí, en fi, no? Amb la Simone Forti, el Cristo, tal, i aquí, Ralston Farina, no? Aquest que, no? Pam, venga. I aleshores, doncs, entre les pàgines, no? de Wright també surt aquesta dona, l'Alice Neal, que era una artista figurativa i tal, però el llibre és maco perquè planteja que si l'artista fa vacances o no, que és un tema també que algú més ha explorat, i és un llibre que recull el que pintava Nova Jersey i Vermont quan anava de vacances, no? Com per exemple doncs, Los Lugareños, no? Com aquest d'aquí, i ja us advertiu que retinguéssiu aquest personatge, val? I aleshores una altra cosa que podria documentar el llibre, potser per mi la més important, seria que, bueno, explorant per internet, vam veure que a $8 podies trobar un flyer, bueno, atenció, $6, és que m'estranya, molt barat, $8 con los costes d'envio, no? És aquest ràpidament pels arxius de Como,
el vam adquirir, val? I per tant, doncs fixeu-vos que encara en el mercat, atenció, perquè això va haver un moment de dir, però això què és? Però no, estava dins. Era una funda protectora, un cartronet més rígid, no? Que salvaguardava, no? Aquest flyer del Ralston Farina, de, justament de l'actuació d'aquest vídeo que hem vist a The Kitchen i tal, per 6 putos dòlars. És un xollo, no? Però, clar, quan ja tens això, les persones som avaricioses, no? I quan ja tens això, en el fons tens una cosa que, la tinguis, si ja la coneixies, ja l'havies vist al llibre, perquè surt dibuixada, al final el més intrigant era el gatet. I aleshores, un altre dia, buscant per Instagram, doncs, perdut el ratolí, parlant de gatets, el ratolí no em fa cas. Ara, doncs buscant per Instagram, vaig escriure Time, a veure què surt. I home, sí, molt bé, surt el llibre. Bé, algú l'ha penjat, però surt un gatet també a prop del llibre. I això començava a ser intrigant, de tal manera que dius, espera, calla, deixa'm buscar bé, i resulta que Ralston Purina no només feia menjar per gossos, també feia menjar per gatets, frisquis. El qual ens ha de portar a la memòria a un altre artista que algú d'aquí coneix molt bé, que és l'Alan Ropersberg, que apareix amb una foto amb una capsa de frisquis tapant-se el rostre. Clar, en aquella època, als Estats Units havia dos grans focus d'activitat intensament creativa. Una era a la costa oest, Nova York, amb la Factory, Warhol, per Ralston Farina, per allà també i tal, però després hi havia tot el circuitillo de Baldessari, Eduard Rocher, en fi, de Ciento y la Madre, i d'Alan Ruppert, pues, a la zona de Califòrnia, Los Angeles, etc. No? El qual dona per acabar establint la hipòtesi si entre aquests dos ambients de forta competitivitat, doncs la relació era com del perros i gatos o una cosa així, no? Bueno, i per acabar, seguint amb aquesta tesi de que el que no pot un llibre és donar-se per tancat, donar-se per acabat, ens complau també comunicar la propera aparició de No más mentiras, perquè el seu autor, David G. Torres, l'ha reescrit també, és a dir, que pràcticament 8 o 9 anys més tard de la primera publicació del llibre per part de Trama, doncs l'ha agafat per banda, i ho dic això perquè dijous vinent, si voleu venir i algú pensa vindré perquè ja el tinc i no l'hauré de comprar, no, s'ha de comprar perquè ara és un llibre diferent, no? I que a més fa patxoca perquè tres ja comencen a fer certa idea de col·lecció, que és el que volíem, no? Gràcies a tots per la paciència. Us hem portat un regalet, que sempre us fem comprar coses, doncs si voleu, algú, podeu endur-vos aquest flyer de record, com feia el Ralston Farina, també. Que és una meravella, com aquest aquí final, que heu fet, i moltíssimes gràcies. No, a tu, per convidar-nos, a vosaltres per venir alguns dos vegades, que ja havíeu sentit bona part. Gràcies a tots, i bueno, pues esto no se acaba, i ara anem a prendre alguna cosa i en seguim parlant, no? Molt bé. Gràcies.